Nosaltres estem pel dret a decidir. I crec que el moment que vivim el que convé és sumar a totes les organitzacions, a totes les persones que estan pel dret a decidir. És evident que amb el camí del dret a decidir hi ha persones doncs, que eh, volen una Catalunya d'unes característiques i les altres d unes altres d'unes altres, altres. Però el que és evident és que tots junts hem de sumar i per tant eh, crec que l'Assemblea la, Nacional doncs, ha fet el lema que ha cregut que tenia de fer, on un Cultural ha fet el lema que creia que tenien de fer i en tot cas crec que el que han de fer és una convocatòria com lo estan fent d'una altra banda eh, des d'una perspectiva ampla de tal manera que es pugui sentir còmoda qualsevol persona que estigui pel dret a decidir que vulgui manifestar-se. No se'ns ha demanat, no hi ha cap organització que, que participi. En aquest sentit, la UGT és una organització molt transversal i hi haurà gent que anirà i suposo que hi haurà gent que no, que no anirà, però en tot cas eh, nosaltres ens sembla que en aquests moments és important aconseguir eh, l'objectiu que ens hem plantejat a la societat catalana, que no és un altre que el dret a decidir, vist des de la perspectiva de l'UGT, un dret que no només és decidir el futur de Catalunya, sinó aprofundir en el sistema democràtic. No s'ha de votar una vegada cada quatre anys i en aquest sentit, en aquest sentit creiem que el dret a decidir s'ha de veure des d'una perspectiva molt més ampla en relació als problemes de la sobirania de cada dia.